Montse Font, benvinguda. Moltes gràcies. Escolti, a Catalunya hi ha a l'entorn d'uns 200 malalts d'esclerosi lateral amiotròfica, la malaltia que coneixem com a ELA, amb una dependència extrema, que són els coneguts com a grau 3+. És una malaltia, la ELA, que és neurodegenerativa, progressiva i irreversible. De moment és una malaltia que no té cura. A partir d'aquesta setmana es podran sol·licitar per primera vegada, es podran començar a sol·licitar amb els informes preceptius corresponents dels metges unes ajudes que poden arribar fins als 15.000 euros. I això és possible perquè s'ha aprovat una norma del govern via decret llei que el que fa és desplegar una norma espanyola aprovada el 2024 i que preveu per aquest any un pressupost de 20 milions d'euros. Quant temps fa que vostès lluitaven perquè s'aprovés una mesura com aquesta? Des de SEM Catalunya ja fa molts anys que estem dient que la llei de dependència és insuficient per tenir càrrec, per poder abordar totes les necessitats que tenim les persones amb una malaltia neuromuscular, sigui la ELA o sigui una altra. O sigui, amb una hora d'assistència diària no en tenim prou pel nostre dia a dia. Aquesta llei ELA i per altres malalties d'alta complexitat el que fa és anar més enllà i no donar una hora d'assistència, sinó donar 24 hores d'assistència en aquells casos que realment es necessiti. No assistència tant com assistència personal, sinó cuidadors mèdics. Com és la vida d'una persona amb la ELA, d'un malalt o d'una malalta d'ELA, en grau 3 de dependència? Sí, aquestes persones que entraran dintre del grau 3+, són persones amb una pèrdua d'autonomia total, amb una gran dependència, on realment no poden fer res per elles soles i una de les coses per accedir a aquest grau 3 es necessita suport ventilatori, és a dir, que no poden respirar tampoc per elles mateixes. Tenen que tenir la part superior del cos immobilitzada, o sigui, són persones que necessiten sí o sí una persona al seu costat perquè si no la seva vida corre en risc. Qualsevol moment que tingui que tossir o tot això no ho podrà fer i s'ofegarà si no té aquesta persona al seu costat. Quin efecte té aquesta situació sobre els cuidadors, que entenc que són l'altra cara de la moneda? A veure, als cuidadors els donarà molta seguretat, perquè evidentment són cuidadors no professionals, no estan formats. Ara passaran a ser cuidadors sanitaris els que tindrà la persona, estarà molt més ben cuidada la persona i tindrà tots aquells serveis que necessiti. O sigui, el familiar podrà fer de familiar, no podrà fer de cuidador. No és el mateix ser cuidador que familiar. Sí. Escolti, les cures 24 hores a les quals vostè es referia ara poden arribar a costar a l'entorn de 15.000 euros al mes, és correcte això? És correcte? Si ho ha dit el govern entenc que és correcte, no hem fet els càlculs, però sí, és un infermer amb torns de 8 hores, cobrint vacances, cap de setmana i tot, sí, se'n pot anar això tranquil·lament. 15.000 euros al mes són 180.000 euros l'any. O sigui, qui té aquesta quantitat? Ara mateix ningú. I com s'ho han fet per aguantar fins ara? El que estava dient abans, la família. La gent està tirant molt de la família s'està endeutant, i és així, malviuen. Bàsicament les persones que necessiten tants suports estan malvivint ara mateix. Home, aquesta llei el que es farà és que puguin tenir una vida més digna tant elles com els seus cuidadors, que no estaran esclavitzats al seu costat. Esclavitzats, eh? Sí, aquesta és la paraula, perquè han hagut de renunciar a la seva vida per tal de cuidar el familiar, perquè si no el familiar sol no poden estar. És dur expressar referir-se a aquesta situació dels cuidadors amb una paraula tan gruixuda? Sí, però és la realitat. Tens que renunciar a la teva vida per tal que el teu familiar no pateixi o pateixi el menys possible, perquè no hi ha una altra. O sigui, has de demanar crèdits, has d'hipotecar tota la teva vida per tal que el teu familiar amb una malaltia neurodegenerativa pugui tenir la millor qualitat de vida. Les famílies dels malalts d'ELA viuen hipotecades? Jo desconec la situació financera de les famílies, però sí. Evidentment, fer front a aquests nivells de despesa, entenem que la ELA és una malaltia de llarga durada, que va molt ràpid, i afortunadament o desgraciadament, saps que la despesa econòmica s'acaba. Hi ha malalties d'aquestes que tenen una durada de molts anys, que llavors és més crítica encara. Quant temps pot durar aquesta càrrega econòmica? L'esperança de vida estimada d'un malalt d'ELA són 5 anys. És l'equivalent a comprar-se 5 pisos? Més o menys.
A Barcelona no, serien 2. A Barcelona no, a Barcelona serien 2, efectivament. Recapitulem una mica. El 2024 el Congrés aprova la llei espanyola. Aquesta llei el que diu és, escoltin, quan hi hagi un grau important de dependència, el govern espanyol hi posarà 5.000 euros i els governs autonòmics, en aquest cas el govern de la Generalitat de Catalunya, hi haurà de posar 5.000 euros més. Arribem al 2026 i la Generalitat diu amb 5.000 euros per part nostra és insuficient, perquè només arribaríem als 10.000 euros mensuals. La Generalitat, en casos extrems, hi arribarà a posar 10.000 euros. Per tant, 10 de la Generalitat, 5 de l'Estat fan aquests 15.000 euros. El president de la Generalitat s'ha referit a aquest decret llei com un termòmetre moral de Catalunya. Què ens diu aquest termòmetre? En aquests moments no s'està aplicant res encara, o sigui, jo fins al moment en què no s'estigui aplicant i les famílies no tinguin els 15.000 euros, seré totalment escèptica de que això arribés així. Entenc que els primers 5.000 que dona l'Estat sí que arribaran i fa falta saber com estarà el detall de tot aquest decret llei per saber quantes persones poden arribar a accedir a les cures 24 hores. Perquè entenc que no seran totes i serà una molt minoria. I necessitem saber quantes podran accedir a 4 hores, 5 hores, 6 hores, 8 hores, 12 hores, 18 hores, com serà aquesta graduació, en què realment la gran majoria de la gent anirà dintre aquesta graduació, no aniran a les 24 hores. Amb els contactes que vostès han tingut amb el govern no han arribat a aclarir aquests extrems? No, jo no. A mi se m'ha dit, jo vaig mantenir fa un parell de setmanes una reunió amb la consellera i se'ns va dir que sí que hi hauria una graduació, però jo no sé el detall. Tenen més reunions previstes en els propers dies? Perquè el decret llei s'ha de convalidar abans de 30 dies aquí al Parlament. Ara mateix, com estem a Catalunya, no tenim cap reunió programada. L'han demanada, vostès? No l'hem demanada perquè estem esperant a llegir la lletra petita. Perquè potser la lletra petita ja ens agrada. Esperen que el Parlament convalidi, que aprovi, que convalidi aquest decret llei, aquesta norma proposada i impulsada des del govern per unanimitat? No m'agradaria que s'aprovés per unanimitat, perquè llavors això semblaria que està perfecte i totes les coses són susceptibles de millorar. Si hi ha algú que no l'aprovi per unanimitat, estaran buscant en què es pot millorar aquesta llei. I les lleis són millorables totes. En què és millorable aquesta llei? Jo crec que aquesta llei dona un primer pas, un pas de sortida a tot el que és la cura de les malalties neuromusculars en general, però que evidentment només han entrat 4 malalties dintre aquesta llei. Tenen que entrar-hi totes les altres. Des de SEM Catalunya representem més de 150 malalties diferents, totes elles caracteritzades per una pèrdua d'autonomia i un alt grau de dependència, com és la ELA. Llavors esperem que aquest pas de la llei ELA sigui un primer pas, però després d'aquest primer pas i que s'hagi implementat bé tot el que és això, entrin totes les altres. Què diria als ciutadans que reneguen de l'estat del benestar i dels serveis públics? No, a veure, és un gran pas, Jo sóc crítica, però és un gran pas i hem anat molt enllà i estem molt millor del que estàvem fa mig any. O sigui, totes aquestes persones que necessiten els suports, esperem que els tinguin i la seva qualitat de vida, com t'he dit abans, la qualitat de vida de la persona i del familiar millorarà moltíssim. O sigui, estem en un estat del benestar que jo considero que si tot s'aplica bé serà genial. Senyora Montse Font, presidenta de l'Associació Catalana de Malalties Neuromusculars, moltes gràcies per la seva atenció. Gràcies a vosaltres.